La reivindicació dels valors que han fet forta la Unió Europea en les darreres dècades per protegir-la dels moviments populistes i euroescèptics que s'han desenvolupat en els darrers temps dins de les seves fronteres. Aquesta ha estat la principal reivindicació que s'ha pogut escoltar en l'acte institucional per commemorar el Dia d'Europa d'aquest 9 de maig i que s'ha realitzat a l'Ajuntament de Tarragona. Un consistori que també ha celebrat la renovació per 3 anys més de l'oficina Europe Direct a Tarragona per tal de continuar potenciant aquests valors de la Unió Europea, sobretot entre els més joves. Compartir solidaritat, compartir igualtat, compartir justícia, fins i tot ser crítics en alguns moments. Això, els que tenim la responsabilitat educativa, els nostres joves ens ho diuen, quin tipus d'Unió Europea ells veuen, quin tipus d'Unió Europea ells senten, i d'aquesta manera jo crec que avui és un motiu, doncs, per fer pedagogia de què significa ser ciutadà de la Unió Europea.